Molt bon dia, amics de territoris.cat. Reprenem altre cop les retransmissions en directe des del plató a la 141a Fira de Sant Josep. Avui, darrer dia de fira, un dia magnífic. Hem de dir als que ens estan seguint des del canal de streaming del nostre portal que poden aprofitar aquesta tarda encara per fer un recorregut per la fira, gaudir de les paradetes, del carrer Beca, de tot el mercat ambulant, gaudir de tota aquesta oferta que al llarg de 4 dies ha ofert Mollerussa. Bé, volem fer una mica de valoració d'aquests 4 dies que han estat a la fira i per aquest motiu ens acompanya aquí al plató en Marc Solsona, president del Patronat Fires de Mollerussa i alcalde de Mollerussa. Molt bon dia. Bé, una mica d'aproximació ja, l'últim dia podem fer valoració de lo que està sent a mitja jornada de que s'acabi, no? Bé, doncs l'últim dia, com has dit, un dia esplèndid, fantàstic, un dia que ens mereixíem aquesta fira, perquè una fira com aquest any, amb més expositors, més metres quadrats, més innovació, més sectorització, és a dir, on havíem posat tots els esforços per fer una grandíssima fira, al final podem dir que sí, que tancarem, diguem-ne, amb l'optimisme i amb la satisfacció de veure que la fira ha anat bé tant a nivell organitzatiu com a nivell de satisfacció de l'expositor, com a nivell d'assistència de públic i penso que també a nivell de repercussió dels mitjans. I aquí també vull agrair que vosaltres també heu fet com a territoris aquesta aposta de fer arribar Fira de Mollerussa a Sant Josep a tot el món a través de les xarxes. Per això també us agraeixo que això també fa que aquest any sigui diferent i com a novetat penso que també ha sigut un èxit. Bé, hem de dir que, i ara que aprofitant que tenim aquí el president de Patronat i l'alcalde de Mollerussa, que al voltant d'unes 500 persones han estat seguint des del canal de streaming. Al diari, evidentment, tenim al voltant d'uns 1.000 lectors aquests dies a les pàgines de territoris i alguns que a través de Garrigues Territoris també ens han estat seguint. Jo crec que això per nosaltres també i el Twitter i el Facebook, que som els que estem també ha ajudat moltíssim. I bé, continuant parlant, no hem pogut estar-nos ara, acaba vostè de sortir dels estudis de la cadena SER i bé, han estat parlant d'aquesta incorporació aquest any, de lo que vostè aquests dies ha estat parlant, d'aquesta sectorització, aquesta especialització que aquest any s'ha fet palès amb el Saló del Tractor i amb una bona notícia, no? Bueno, sí, jo estic molt content perquè aviam, nosaltres l'any passat vam fer un problema, enguany fer una oportunitat, que és a dir, en comptes de lamentar-nos vam generar una idea que és fer un saló del tractor en el qual poguéssim concentrar i utilitzar tots els tractors en allà, sabent que la voluntat del sector és vindre any sí, any no, però també sabem que aquell que sí que ens ve cada any, que és la majoria d'expositors, no podem influir el fet que hi hagi no tractors en el seu espai expositiu. Per tant, vam professionalitzar i utilitzar els tractors, igual que el saló d'automòbil, que és un èxit any rere any. Quina és la bona notícia? Doncs que ha anat molt bé, han estat estan contents de com ho han muntat i evidentment han dit que en principi la seva voluntat és vindre cada 2 anys, però que evidentment després de l'esforç que ha fet Fira de Mollerussa, després en funció de com vagi el mercat, evidentment ells no poden tancar mai la porta directa a no venir l'any següent, no? Per tant, jo només de veure aquesta escletxa en el seu plantejament i també que hagin reconegut aquest esforç per mirar de fer les coses bé, evidentment penso que és una bona notícia, perquè el que no vull fer jo com a alcalde de Mollerussa és, abans d'acabar aquesta Fira de Sant Josep, començar a parlar del que no tindré la propera. Al contrari, si ho vaig fer al revés. Vull acabar aquesta fira pensant que la propera edició pot continuar sent una edició d'èxit com ha estat la d'aquest any. Bé, amb el tema de la maquinària ho hem parlat moltes vegades amb vostè i també amb el director, amb el Pol de Segarra, i és una mica difícil de fer una aproximació del que pot ser el volum de ventes. Però sí que ahir, per exemple, aprofitant la presència del conseller de Presidència, Francesc Homs, van fer una visita pel Saló de l'Automòbil i van tenir l'oportunitat de parlar ja amb els expositors, no? Sí, a veure, que ens plogui o ens faci una miqueta de puja per la fira, diguem-ne, pot ser dolent a nivell de visitants, però no és dolent pel sector. És a dir, que també hi ha molt expositor que veu que quan cauen gotes d'aigua, per molta gent diu cauen diners, que potser no recollirem en el moment, però potser sí a les properes setmanes. Per tant, també hi ha aquest punt de comprensió i de no estigmatitzar una fira només per mal temps. Què va passar? Que l'aigua va ser un filtre. És a dir, en comptes de tindre un recinte expositiu massificat de gent, en el qual obres el cotxe i hi ha 20 persones mirant, el mateix expositor diu la gent que va vindre amb el paraigües a mirar automòbils ha comprat.
per tant hi ha hagut vendes, per tant hi ha hagut volum de negoci. Inferior amb el de l'any passat? Possiblement, ho veurem, ho sabrem, però en qualsevol cas ens s'ha treballat. I s'ha treballat, s'ha fet contactes, i de tota gamma de vehicles, d'alta gamma, premium, i també de games de menys valor de preu. Per tant, tot i tots els inconvenients, ahir hi havia una bona sensació. El conseller va marxar content. Va content perquè va veure ganes, activació, actitud positiva i allò. I quan sents que malgrat la dificultat les coses van tirant, dona una bona sensació. De totes maneres, el diumenge, quan vam tindre aquí al plató de Territoris.cat, vostè va voler fer un pronòstic, va dir que aquesta fira seria bona fira. Serà bona fira. La fira en si ha sigut molt bona. Ara dius, com valorem la fira? En funció de l'expectativa que t'hagis creat un mateix. Per tant, si l'expositor ha valorat la fira, depèn ho veurem a les enquestes de satisfacció, però en qualsevol cas, al mateix moment d'inaugurar la fira va haver gent que va dir aquest any anirà bé l'expositor, diu per què? Perquè inclús en el secà ja ha vingut gent a preguntar, ha vingut gent amb ganes de poder fer coses i contactes i negoci, per tant hi ha una bona expectativa. Sant Josep gestiona expectatives de campanya, una altra fira com a Sant Miquel gestiona realitats d'una campanya ja realitzada, per tant l'estat d'ànim i l'actitud amb aquesta fira acostuma a ser positiva. I en comparació a l'any passat, que hi havia una certa depressió important, a part sequera, a part tot allò que dius, no hi havia, i eren perquè havíem de ser, bueno, ves que hi farem, un altre any perdut, havia una actitud molt negativa que et feia dir, bueno, malament, no? Enguany, des del primer moment, ha hagut una actitud molt més positiva. I la gent també passejant, també hi ha hagut més alegria que no pas l'any anterior. Per tant, encara que sigui una paradoxa, i encara que estiguem al 2013 en un moment hipercomplicadíssim per tothom, i no hem de perdre de vista, la sensació firal de la utilitat i l'oportunitat que és Fira de Mollerussa serà sortit, penso que força bé. Veurem els volums, també anirà en funció del negoci, però bé, molt bé. I ara que precisament vostè ha parlat de l'altra fira important de la demarcació de Lleida, a vostè també li he escoltat dir, reivindicar, amb aquesta consolidació que té actualment Fira de Mollerussa, té un argument més per poder pressionar amb aquesta denominació de fires? Bé, nosaltres l'argument de pressionar és la realitat, és la fidelització de l'expositor. Si nosaltres tanquem un acord amb els fabricants de màquina agrícola que entenen que la fira de referència on hem de ser per força és Sant Josep, si tinguéssim un marcador és un més un, no? Si nosaltres fem que el Saló del Tractor pogués tindre continuïtat ni que fos bianual, per tant, que fer-ho diferent i buscar aquest simulat és un més dos en el còmput. Si en tot això continuem aquesta exploració d'energies renovables, del sector de la biomassa, de diferents elements que estan aquí en el pavelló multisectorial, si continuem sent aparador de novetat, 22 novetats enguany presentades a concurs, impressionant. Avui dimarts comença la Fira de Saragossa, que és una fira de ramaderia, que podria ser competència de Fira de Mollerussa, i ho és en veritat. Doncs hi ha hagut novetats que es podrien haver presentat allà, que s'ha volgut presentar aquí per un tema de territori i un tema de fidelització i de militància de l'expositor a Fira de Mollerussa. Per tant, dius, en aquest camí, les coses estan funcionant. Dius, jo no sé què passarà el 2014, no tinc ni idea, ningú si ho sapigués potser em dedicaria a una altra cosa, però en qualsevol cas els inputs és, si hem aguantat tots aquests anys i ens podem plantar amb una bona campanya el 2013, potser sí que tenen raó que el 2014 pot ser un any ja de començar a fer una certa crescuda. I això ho veurem en les fires. Les fires és color també, és gent, és alegria, és estants més o menys elaborats. Les fires són un bon termòmetre per saber com està també la salut econòmica del país. I que hagin volgut venir i continuar fidelitzant-se, em sembla molt bé. No se m'ha acut cap argument negatiu per poder valorar tota aquesta actitud del sector per Fira de Mollerussa. No se m'ha acut. Bé, jo crec que... I Sant Miquel, que és el que m'has preguntat, dius, nosaltres hem de continuar lluitant no per Mollerussa i per Sant Josep, que vol dir que nosaltres creiem que el nostre producte pot ser bo si l'especialitzem i si en tenim, diguem-ne, un punt d'exclusivitat, que l'expositor no tingui l'opció de triar on va, que sàpigui que on ha d'anar és perquè només és a Fira de Mollerussa. La Fira Catalana de Maquinària Agrícola. Exacte, perquè si fem tots el mateix, al final ningú farà res bé. I penso que Sant Miquel també té molt recorregut per córrer a nivell de fruita.
perquè també té una competència molt dura que no Sant Josep, que és fruit d'atracció de Madrid. Per tant, si tots fem una estratègia comuna de país, penso que Sant Josep pot ser referència en maquinària i Sant Miquel en fruita. I a més, si ho sapiguéssim vendre conjuntament, donaríem una força tan brutal al territori de Lleida, que més enllà dels personalismes o de les marques, tindríem que realment seríem l'aparador agroalimentari de Catalunya. I jo crec que és important per la demarcació de Lleida reivindicar i difondre aquest valor afegit que tenim, perquè és que el té a Lleida. Però en positiu, nosaltres no anem en compte de ningú, hem de buscar la manera perquè tothom sumi. I ara hem de sumar, i ara és un moment d'aquesta oportunitat, ara tot se revisa, revisem això, i des del govern de la Generalitat, des del país, des del nostre allò, senyors, tenim aquesta realitat del sector agroalimentari català, que és molt i molt potent, és dels pocs sectors que tenen futur, perquè són primaris i estratègics pel país, tenim estacionalment dos fires molt potents, març, setembre, senyors, això s'ha de potenciar. Amb diners? No, amb diners no. És organitzant i fent la política de l'embut. Vostè cap aquí, al final venem una marca que és les Fires de Lleida, les Fires de Lleida, de les Terres de Lleida, venem amb aquesta potencialitat, no? Bé, abans també dia que jo crec que seria injust parlar de la 141a Fira de Sant Josep i no parlar d'aquesta implicació que ha tingut el comerç de Mollerussa. Jo crec que és molt important i, com deia, seria injust. Ja des de l'any passat ells van apostar també perquè d'alguna manera aquest aparador important que significa la Fira de Sant Josep també hi hagués una representació d'aquest dinamisme comercial que té la capital del Pla d'Urgell. Hi ha hagut tres accions molt importants. Una, aconseguir que per segon any consecutiu tinguin el carrer de Mollerussa comercial dintre dels pavellons firals, on hi ha botigues associades a l'associació, per tant, venda d'imatge corporativa però també de producte de Mollerussa que és molt i molt divers. Dos, vam recuperar l'any passat les paradetes del carrer Beca. Això vol dir que tornem a portar la fira dintre del centre comercial urbà de Mollerussa. Això fa que si aparques al Consell Comarcal, per exemple, dius, ja estàs a la fira de Mollerussa. No tens la sensació de llunyania o de que m'he d'estar en una zona determinada. Per tant, integres, o sigui, fas que s'arreli, tots els carrers tinguin un component firal. I tercer, part important, enguany, diumenge, van obrir les botigues de Mollerussa. Per tant, un dia festiu que vam canviar perquè poguessin obrir per Sant Josep aprofitant una vegada per totes, una altra vegada com s'havia fet històricament, que per Sant Josep les botigues de Mollerussa han d'estar obertes. Per treballar? Potser no només per treballar, sinó per vendre la ciutat viva, desperta, amb llum, amb aparadors oberts, amb actitud de ganes de treballar i que sabem que és una oportunitat brutal per conèixer Mollerussa per a la gent que ens ve en aquests 4 dies. Bé, i Fira de Mollerussa, acabarem a Sant Josep, però bé, vull dir, dimecres ja hem de començar a pensar i continuar el calendari, no? Sí, tenim ja l'autotrack, que anirà molt bé, estic convençudíssim, ja ho dic ara, després ja recuperarem. Però si funciona la venda de maquinària nova i funciona la venda d'automòbil nou, el que està segur funcionant molt bé a nivell de conjuntura és el mercat d'ocasió. Ja va anar molt bé l'any passat i aquest any sempre, i més després d'una bona fira com ha estat aquesta, acostumen a anar molt bé la fira d'autotrack, a volum de ventes i també d'optimisme. Per tant, a l'abril, autotrack, 25a edició. Una altra xifra important, com per poder dir. Bé, doncs, senyor alcalde, president, moltíssimes gràcies. Quan acabi aquest shop, suposo ja podrem fer valoracions ja més, perquè bé, abans d'acabar se m'havia oblidat una cosa de preguntar. També amb aquella meridiana que vam parlar el diumenge vam estar parlant que tot i el mal temps estàvem sobre el voltant dels 76.000 visitants. El dilluns i dimarts ha estat, però bueno, jo crec s'atreveria vostè que repetirem xifres de visitants de la passada edició? Jo penso que sí, ho tancarem avui, però si en un dia més haurem fet el mateix que en 3 dies l'any passat. Per un tema estaríem parlant del voltant d'entre 160.000, 180, veurem a veure aquesta darrera com s'acaba de moure, però en qualsevol cas és un èxit. Per Mollerussa es rep això 4 dies, directament vol dir diners, indirectament vol dir molts diners, per tant l'impacte de la fira un any més haurà estat positiu. Doncs, senyor alcalde, Marc Solsona, moltíssimes gràcies. A vosaltres. I a tots vostès, ara ens poden continuar amb aquesta darrera jornada de la 141a Fira de Sant Josep, seguint aquí en directe des de Territoris TV, i ara passem al bloc de publicitat. Moltes gràcies i fins aquesta tarda.